Bona hora, estem al nucli antic de Solsona, a la comarca del Solsonès, la terra de les mil masies. En el programa d'avui anirem al municipi d'Olius per conèixer una de les poques granges de producció porcina ecològica de Catalunya. Visitarem també un museu que té una col·lecció de més de 2.000 peces relacionades amb el treball al camp i la vida rural del segle XIX i XX. I a Lladurs seguirem tota la jornada de sol a sol aquí com un conill. Ens acompanyen? El Solsonès és una comarca prepirinenca situada entre la depressió central i el Prepirineu, d'accentuat caràcter forestal on les terres fèrtils de cultiu se combinen amb extensos boscos de pinassa, pi roig, pi blanc, pi negre, roure i alzina que reposen tranquils i salvatges, escortats per rius d'aigües cristal·lines. El contrast entre el sector pirinenc i el sector de la depressió central és un dels trets que més defineixen el relleu del Solsonès. La base econòmica ha estat tradicionalment agrícola amb conreus de secà. L'explotació forestal té encara certa importància. La ramaderia porcina i l'aviram representen un complement de l'economia rural. Estem a la cajola. De pollastre no n'he vist cap. A veure si trobem a Quico. Quico! Hola! Hola, què tal? Soc Quique. Molt bé, Quique. Com estem? Ja mirem el rellotge, sí, no? Sí, noi, anem una mica justos de temps. Ah, sí? Ja, Xiquet, he de fer el que he pogut perquè no és fàcil de trobar això, que hi ha molts de caminals. Però, bueno, de pollastre no en veig cap aquí jo encara, no? O què? Tranquil, posem-nos les sabates i ja en veuràs de pollastres. Ah, vale. Ens hem de canviar una miqueta i vale. Entrarem aquí per als galliners. Va, pel que avant, jo, encara que faci tard, per al que tu digues. Doncs vinga, anem a provar-ho. Vale. Quico, què hem de fer? Bé, ara anem a buscar una mica de pinça i anem a veure els pollets petits. Però n'hi ha, no? Sí, els tenim allà baix amb aquella nau d'allà, ben calentonets. O sigui, això és que de nit els tanques i ara sí, els engegues, ara. Sí, a la nit els tanquem tots i llavors al dematí comencem pels petits i anem pujant les edats per anar obrint els tancats. Està bé. Ara comencem i ho veuràs de seguir tot vale. Això. És que tinc ganes de fer feina. Tranquil, vale. Aquí no l'acabarem. Bueno, home, també hem d'acabar. No, sí. Les coses comencen i s'acaben. Bé, Quique, primer abans d'entrar aquí dintre, posarem els peus aquí per desinfectar-nos les soles. Això, què és això? És un desinfectant perquè no passem les coses d'aquí fora cap aquí dins. Perquè aquí dins tenim... Què hi ha aquí dins? Ui, mare! Ara ho veuràs, Quique, aquí dins. Fes, tranquil. Fes, tranquil. Mira què hi ha aquí dins. Que xocotets! Mira què hi ha aquí dins. Mare! Aquests pollets tenen 5 dies, ara. Fa caldoret aquí dins, no? Sí, han d'estar calentonets els primers dies. Quants dies fa que tenen? Tenen 5 dies, ara. 5 dies? Sí, van néixer la matinada del dijous i el dijous al migdia i ara en aquí. Quants de dies estan aquí? Aquí 15 dies, dues setmanetes. Si en porten 5, els hi queden 10 de, sí. De caldoreta. 10 dies de caldoreta. Però cada dia menys caldoreta. Sortir, eh? Sí, perquè són més pillos que els altres, aquests. Però com que veuen que fa mal temps aquí fora, per això tranquil, que de seguida seran dins. Sí, no? Doncs vinga, anem a posar-los una mica de menjar i... Vale. Cap a dins. Ah, no ho he de ficar, això. Aquí amb aquest diari que tens aquí darrere mateix, aquí darrere. Aquí? Sí, també. Este també? Sí, també, també. On veguis un diari pots abocar-hi una miqueta a sobre. I els pollets estos naixen aquí? No, els anem a buscar, neixen la matinada del dijous, els anem a buscar el dijous al dematí. En dijous, sempre? Sempre en dijous. Ai, i llavors allà a la una ja els tenim aquí, amb la sala climatitzada, i ja els engeguem aquí, ja fan els primers 15 dies a dins d'aquesta nau. Vale. Quants n'hi ha aquí? Aquí n'hi ha aproximadament uns 600. Uns 600? Sí. I això cada quan? Cada 3 setmanes anem agafant un lot nou per poder anar servint una mitjana. 600 cada vegada? Sí.
I aquí, si en tota l'explotació, quants n'hi ha? Uns 4 o 5 mil pollastres els hi tenim. Tenim feina així? Sí. No passaràs fred, no? Opa, anem-ho, seguim. Un territori amb una llarga tradició agrícola i ramadera, una terra de paisatges mosaic i projectes vitals d'agroramaderia. A De Pagès apostem pel porc ecològic d'alta qualitat. Ara us ho explicaré. De Pagès va néixer, vam començar el 2014, vam començar el Martín, el meu company i jo, després d'haver fet la carrera d'enginyers agrònoms, després d'haver fet un màster en sanitat i producció porcina i després de generar-nos moltes preguntes al voltant de la producció porcina convencional. No estàvem d'acord amb molts aspectes d'aquest tipus de producció, sí que ens agraden els animals i volíem seguir una mica en aquesta branca i a més ens volíem quedar a viure a la nostra comarca. Així que vam dir, va, doncs per què no anem a fer un projecte dins de la ramaderia, dins del porcí, però que sigui innovador i que ens atregui i que nosaltres ens sentim còmodes en el tipus de producció. I vam dir, doncs va, anem a provar porc ecològic. El nostre principal motiu de fer això és el benestar animal. Que ens els acabarem menjant, sí, però que durant la vida que han tingut, que sigui una vida doncs, molt correcta. Nosaltres fem cria amb un sistema molt pausat, és a dir, respectem molt els tempos de l'animal i per això també els nostres costos són molt més elevats. I llavors tenim un obrador on elaborem la carn d'aquests porcs. Les diferències entre el comercial i l'ecològic són moltíssimes. Són dos tipus de produccions que jo diria que l'únic que tenen en comú és l'animal, que són porcs. Els porcs en ecològic són més aviat criats perquè ens entenguem com a vaques. És a dir, el tema d'instal·lacions, doncs els porcs han de tenir sempre accés a l'aire lliure. No poden tenir gàbies. El tema de l'alimentació, doncs com t'he dit, mengen farratge. Amb ecològic, la medicació la tenim supercontrolada. Les truges també les apretem poc, és a dir, quan han acabat un part es recuperen bé i llavors comencem a fer la inseminació pel següent. Un tema molt important és el tema de la lactació, és a dir, en convencional els porcs estan lactant amb la seva mare 21 dies, en el nostre cas estan 2 mesos, i això explica que l'animal durant 2 mesos adquireix molt bé totes les defenses i tota la immunitat que la mare li passa a través de la llet durant 2 mesos, i això et permet que l'animal, en 2 mesos, és un animal molt més fort, molt més saludable, i llavors no requereixes de tanta medicació. Jo crec que la nostra peculiaritat que tenim és que no venim de pagès, és a dir, venim d'haver-ho fet tot de zero, i això en el sector primari és un hàndicap molt important. Objectiu i perspectiva de futur ara mateix és poder sortir de tota aquesta crisi tan gran que tenim, que no ho sabem si ens en sortirem, perquè penseu que portem des de principis d'any pràcticament amb una pujada de costos molt bèstia. Vull dir, idees moltes. Ara hem de sortir d'aquí. Llavors podem anar omplint una mica aquests coms que veus aquí fora. Ah, vale. Vale, li posem una miqueta per, i llavors... Per aquí per dins, no? Sí. Vale. Vaig jo en aquell allà? Perfecte. Cites. Veus, aquest pollet ja és un pollet que té unes 7 setmanes. 7 setmanes. Sí, a la setmana número 4 i número 5, depèn una mica del temps que fa, i és quan els posem a l'exterior, i és quan els deixem sortir cap a fora. I llavors quant de temps estan aquí? Aquí els hi fem un engreix uns 3 mesos i mig. Des de que venen com allí que han vist, sí, els minudets, fins que surten grans. Sí. O sigui, aquests encara s'han de fer bastant més grans. Exacte. Ara, a mesura que anem obrint els tancats, aniràs veient les diferents mides de pollastres que tenim, fins al pollastre més gran que tenim en aquests moments, que és un pollastre d'unes 14 setmanes. Això és pollastre vermell? Sí. Que és, quina raça és? És un Label Rouge. Un què? És un Label Rouge. És Label una, Rouge. Sí, és una raça francesa, vale. És un triple broiler i llavors és un pollastre de més aviat de creixement lent. I aquí veig que nosaltres hem ficat menjar, però estos estan menjant tot el que troben per aquí per en terra, clar, no? Això és el que fa que el pollastre sigui més bo. I llavors això que els hem donat, què és això? És el complement. Mira, aquí tenim el blat de moro trencat, sí,
el blat i llavors hi ha vessa i cibada. Això negre és la vessa. La vessa i llavors aquest i més allargat és la cibada, sí. Això és bo per a natos i tot. Exacte, no? Complement. Aquest... Llavors això així amb gra sí. Fa que llavors l'infiltri més el greix i sigui un pollastre molt més melós i molt més infiltrat, no sigui un pollastre eixut. Vale. Perquè això són atletes, aquests pollastres, com pots veure aquí, tenen quasi bé uns 3.000 metres quadrats aquí ballats. Escolta una cosa, i això que tenim aquí, aquesta xarxa que tenim aquí dalt, això per a què espera? Estos no volen, no se'n van, estos? És pels que els forasters no entrin. Ah, venen pollastres forasters? No, per rampinyaires. Ah, amigo! Sí, sí, llavors d'aquesta manera pues, també els evites uns estressos que no cal que els tinguin. Ja hem d'engegar més o què? Sí. Sí. Seguim? Quants de més? Tenim 3 nous per engegar encara. Va, anem on? Anem on que se mos farà tard. Oi, oi. Què et semblen aquests pollastres? Com els veus? Aquests pollastres ja estan per a vendre, no, o què? No encara. Aquests pollastres són els que ens farem la setmana de Nadal. Aquests pollastres fins al dia 18 de desembre no en tocarem cap. Però, o sigui, estan crescudets, no? Sí. Quants quilos els veneu? Fa entre 3 i 4 quilos el pollastre quan el triem. Això són pollastrots, 3 sí. o 4 quilos. Estos portaven quantes setmanes? Aquests en portaven 9. 9 setmanes? Sí. I ne falten encara? 5 més. 5 setmanes més? Sí, sí. Avant. Sí. Paciència. Coco, que aquí estos ja són grandets, eh? Mira'ls, mira'ls, mira'ls. I aquí a la barrera que surten com a bous. De malalties, teniu algun problema? No. Nosaltres no. Respectem molt els buits sanitaris que es fa entre engreixada i engreixada, solvent des del 90% dels problemes. Què vol dir això? Entre que traiem una engreixada i en posem una altra, passen aproximadament un mes a la nau de dintre buida i a 2 mesos exterior que no hi ha cap animal. 2 mesos, clar. 2 mesos i mig. Perquè llavors tingui el temps al terra de regenerar-se. Com pots veure aquest d'aquí amb aquest pollastre que ja fa 2 mesos i mig que pastura aquí fora, sí. Pràcticament d'herba queda justeta. I aquests pollastres aquí que fa 2 setmanetes que els hi tenim, això pues, acabarà més és o menys el tancat selva, acabarà. És una selva i això, o sigui que sí. Com a pastura també va bé. Exacte. És que el metge recomana amanida. Sí. Doncs això és el mateix. Una mica de verd sempre va una bé. Una mica de verd va bé. Sí. Molt bé. Va, que me'n queda una només, no? Sí, anem va. A obrir els últims i veuràs els més grans que tenim. Els més grans que estos encara? Sí, tenen aproximadament uns 10, entre 10 i 15 dies més que aquests d'aquí. Què, què et semblen aquests pollastres? Home, com els veus? Estos ja canten fort, estos, no? Sí, home, aquests ja estan a punt. Valla ja crestes, no? Sí, els crestes et marquen la sexualitat, com si diguéssim. Com més grossa té la cresta, més sí. Acabat està el pollastre. Diguem que amb cresta més petita encara li faltarien uns dies més per poder arribar a lo que seria amb una cresta més grossa. Per la cresta sabríem l'edat que té, no? Més que l'edat, si el pollastre està més acabat, encara li faltaria una mica. No, tant, hi ha algun que no té cresta, trobo, eh? No, perquè hi tenim alguna gallineta barrejada per aquí al mig. Com? Ah, però hi ha gallines i pollastres sí, aquí? Sí, a l'hora de sexar sempre se n'escapa alguna i llavors ens va alguna gallineta barrejada aquí. Per equivocació. Per equivocació. Escolta, i aquí veig que no tens xarxa. Aquí no. Què passa? Vigiles tu que no te les vinguin a fotre? Que també hem de col·laborar una mica ah, mira, amb la natura. Ah, és com un impost, no? Que sí. Pagues a la natura. L'impost revolucionari de la natura, exacte. Perfecte. Bueno, ja tenim tots els pollastres engegats, tota la feina feta. No has fet gana, Quico? Sí, però primer farem les cabres i després anirem a esmorzar. Quines cabres? El pollastre, una carn humil i una de les més saludables del mercat. El pollastre és una au domèstica. A Catalunya trobem gallines, pollastres, pollardes, capons, destinats al consum humà. Segons les condicions en què es crien i s'alimenten, podem trobar pollastres ecològics, pollastres de pagès, que es crien en llibertat però no s'alimenten en pinsos ecològics, i pollastres de producció intensiva. A més, a Catalunya trobem pollastres amb indicació geogràfica protegida. Això vol dir que tenen una qualitat atribuïda al seu lloc d'origen, a una manera de criar i a una alimentació de qualitat. Des del punt de vista nutricional, la carn de pollastre és una de les més saludables del mercat. Al tractar-se d'una carn blanca, és més lleugera i fàcil de digerir que les carns vermelles. Això és degut a que ens aporten menys quantitat de greix. La seva principal aportació de nutrients són les proteïnes de bona qualitat, ja que contenen una bona font d'aminoàcids essencials. Aquests aminoàcids el nostre cos no els pot sintetitzar i els hem de consumir a través de la dieta. La quantitat de greix que conté el pollastre depèn de la part que es consumeix. La gran part de greix es troba a la pell i varia en funció de l'alimentació que ha tingut durant el seu creixement.
és un aliment que admet moltes preparacions culinàries. Podem fer caldos, guisats, a la planxa, rostits, farcits, com a ingredient en amanides, en arrossos, però a més podem aprofitar les sobres del pollastre o del rostit per a fer croquetes i canelons. Menjar pollastre ecològic i de pagès comporta una millora per a la nostra salut, a més de ser un gest de consum responsable i compromès amb el benestar animal i amb el medi ambient. Però vigileu, la carn de pollastre, si no està ben cuinada, és molt susceptible de ser contaminada per una bactèria que s'anomena salmonella, causant una infecció alimentària que provoca molèsties intestinals, diarrea o febre. Recordeu consumir carn blanca com la de pollastre de 2 a 3 vegades a la setmana. Gaudireu d'un aliment molt gustós i econòmic, amb moltes possibilitats culinàries i per a totes les edats. Endavant. I aquestes cabres què fan? Aquestes cabres doncs, són productores de carn i ens ajuden a tenir la fincaneta pel bosc. Dius que això és perquè et netegen el bosc? Sí, pel sotabosc. Aquesta setmana pràcticament hem nascut tots el que hi ha aquí. Ara farem l'observació d'aquí. Vinga, a veure com estan aquestes. Aquestes estan nascudes d'ara, clar. Què, Quique, ho has fet mai això de fer mamar els cabrits o què? Però no, que normalment sols. En principi sí, però a vegades se'ls ha d'ajudar. No sé, com no la troba? No, no ho troba. Intenta-li aixecar una mica la teta i posar-li a la boca. Ara, ja està, ja està. Ja està. Molt bé, tio, com si ho haguessis fet tota la vida. Digues, digues, digues. Este ja ha esmorzat, i nosaltres? Ara hi anirem. Va, anem-ho. Vinga. La Judit ja ens ha preparat una mica de cosa aquí. La taula parada, allà. Bé. Està bé. Ja està bé. A punt. Ei, Judit, que ets per aquí. Què tal? Hola, nois. Què tal? Molt bé, gràcies, sóc Quique. Jo, Judit. Molt de gust. Què és això que tenim aquí? Això, això és un pit de pollastre que fem aquí. Aquest tipus pernil dolç és com un pit de pavo, molt fet amb el pollastre, és molt més melós, no és tan eixut com el pavo, i li donem un toquet de fum, com un pernil dolç bo, o una coseta així, sal, pebre i pit, no porta res més. Boníssim! Bueno, ja estem millor, eh? Sí. Quico, Judit, va tots aquí, feu una mica de tot, no? Els tenim els pollastres, les cabres per sorpresa, però això és casa rural, també. Sí, senyor. No? I des de quan ho feu, això? Vam començar les obres el 2010, aproximadament. Tot havia de ser una instal·lació de turisme rural. Llavors ens vam posar uns quants pollastres allà, aquella primera nau que hem engegat allà baix, i es va començar a engrescar el tema dels pollastres. Vam deixar a la casa rural la meitat de les obres i vam començar a fer granges de pollastres i l'obrador, i es van arrencant per aquest costat. I mentrestant havia comprat una vintena de cabretes joves, i vam posar una mica de ramat aquí i tot ha anat creixent una miqueta. Però si no, no us ve de família, això. Això ho heu engegat vosaltres, ara. Sí. Però tu no et dedicaves a això. No. Jo havia estudiat hostaleria, després vaig passar per la construcció, i quan vam acabar la construcció ens vam venir cap aquí a començar a fer una casa per fer el turisme rural, que era la il·lusió. I les terres? I les terres també les cultivem. Però les cultivava ton pare llavors? Les no. El meu pare a la pagesia no s'hi ha dedicat mai. Vale. Ha sigut una cosa que quan hem arribat nosaltres ha sigut quan hem començat a portar-ho una mica nosaltres. Sí, és una aventura nova, això. I esteu contents del pas a la pagesia? Sí, ara ja sí comença a ser. És un projecte que realment satisfà. I ara que ja hem introduït també el turisme, una cosa ajuda l'altra i és una manera d'anar mantenint finques, perquè si no es va quedar en zones... Que això és una feina. Abandonades. No? Molta. Sí, com és més feina arreglat, que... Com més arreglat vols tenir-ho, més feina hi ha. Clar, hi ha en exteriors, hi ha en interiors, els animals mengen cada dia, que a vegades sembla que no en siguem conscients, no? Però els animals necessiten atenció cada dia. Té vacances poques. Intentem fer-ne sempre, però costa, costa compaginar-ho. Sí, dos fills. De quina edat? El gran té 10 anys i el petit en té 6. Bueno, doncs ja poden ajudar aquí, o no? Sí, ells els encanten. Sí. Sí. El gran ajuda i el petit fa el que pot. Sí, els agrada molt. Sí. És el tema animals, les cabres... Perquè i és el que han viscut sempre. Teniu èxit, no?, en tot, tant en els pollastres com en la carn, com en els cabrits. Funcionant els tres tot. Temes que toquem... Van funcionant, sí. Funcionen, no ens podem queixar. Per treballant, tant. Però és així. Sí, sí. Veieu que vos jubilareu aquí. Ostres.
si poguéssim, per què no? Això de la jubilació és una cosa que tan aviat més lluny com més molt a prop. Sí. No sé, la vida dona moltes voltes i aquí m'havia de dir a mi que finalment de petit havia pensat que em volia dedicar a la pagesia, no va poder ser. De petit volies ja? Sí, sí. De gran ens hi vam poder posar, però vull dir, d'aquí un temps tampoc saps exactament cap on va tot això, vull dir... Ja. El món gira molt de pressa, abans gira molt més a poc, ara tot va molt de pressa. Vinga, aquí què? N'agafem un cadó i ens anem cap a l'obrador, que tenim una mica de feina allà dintre encara. Bueno, lo que tu digues, Quico. Vinga. Primer una cosa i després l'altra. Judit, xiqueta. Vinga, l'últim, i anem a treballar. Boníssim. L'agricultura és un ofici ancestral que en l'entorn globalitzat i les noves tecnologies han evolucionat constantment per millorar les faenes al camp. Us voleu endinsar en el món rural dels segles passats? Doncs ara us ensenyo. Casa Marcús existeix des del 1001, amb uns documents que hem trobat del bisbat d'Urgell, i el meu besavi és el que va comprar la finca. Bueno, això és una afició familiar que fa molts anys ja els meus pares van començar quan jo era petita, fa més de 40 anys, de donar valor als estris que no s'utilitzaven ja al camp. Llavors es va començar col·leccionant les peces que teníem aquí a casa, que estaven abandonades en un cobert o allà en fos, llavors restaurar-les i col·locar-les. En aquest museu hi trobem des d'antics oficis, com el de fuster, paleta, ferrer, baster, fins a tractors antics, carros antics, maquinària més grossa, de finals del segle XIX i principis del segle XX. Una de les eines menys comunes, el que fa més gràcia a la gent, és, per exemple, una rentadora de roba manual, que evidentment no totes les masies n'hi havia, només s'ho podien permetre les masies amb poder adquisitiu, i una premsa de la mel que no n'hem vist mai en cap lloc. El roquet, en diem nosaltres, o hi ha llocs que en diuen la molassa, que era per escalfar els llits, que eren en forma així com de trineu, que posaven les brases a dins i posaven els llençols a sobre per escalfar els llits. Futur, aquest espai me l'imagino amb més peces, perquè n'hi ha moltíssimes i sempre ens en falta alguna, i espero que sigui que la gent li agradi i ho vulgui visitar. Mare, tots aquests pollastres hem de fer, Quico? Començarem pels primers i acabarem pels últims, noi. Mare meva, que no m'esperiguin a sopar a mi avui, doncs, eh? No, si els hem de fer tots, val més que els portem tots, ja. Uah, quants n'hi ha aquí? Doncs mira, 5 per 4, 20, no? 5 per 4, 20. Pensem a quins pollastres que tenim. Home, doncs un pollastrot és això, un pollastrot. No. Este no es queixarà massa. Bueno, què hem de fer? Pues el mirem de tallar-lo una miqueta, el posem amb aquestes safates que tenim aquí. Sí. Si em va seguint els passos, ho podem anar fent tots dos alhora. Jo, al mateix temps que tu? No, anirem una mica a poc i et donaré temps que puguem fer. Mare el cap aquí sí, penjat. Vale. L'agafem per aquí la cresta. Ei, pobret meu. Per aquí la cresta sí. Per darrere i el tallem així de dalt cap baix. Ai, mare. Ja, aquí ja em tallaré. Agafem pel cap. I aquesta alçada on s'acaben els pèls, aquí. Tallem fins l'os. I sents crac, veus? Crac, sí. Doncs ara acabes de tallar fins baix. Correcte. Ahí està, i els 5 dits els tinc encara. Un altre. Vinga. Quico, i tot això on va ara? Aquests pollastres els tallem així per la venda al detall.
Llavors el pollastre el podem tallar d'aquesta manera, que seria 8 ells, sí, que seria més aviat en peça gran. Llavors, sí, si ho volguéssim fer la cassola, el tallaríem amb els pits en 3 cada un. I a cada un que se'l talli, eh? Sí, però nosaltres intentem servir el detall del que ens demana. Si una persona vol fer la cassola, ja sabem que el tall de la cassola és un tall més petit, és un tall diferent. Aquest seria més aviat per fer un pollastre a la brasa. Vale. I llavors, si el vol sencer, només obert pel mig, un desossat o com es vulgui l'animal, doncs el preparem d'aquesta manera. Bueno, escolta, hi ha una feinada aquí, eh? Jo no sé si... Jo crec que esto, podríem vendre-los tots sencers, estos, i hem acabat la faena, eh? Pues el problema, no? Tornem a telefonar a la gent i se'ls volen sencers, no hi ha cap problema. Bueno, vale, vale, va, comencem, talla. Sí, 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 sí. Hem de fer. Vinga, Quique, els dos últims. Pues sí, escolta, els dos últims? Escolta, no m'has dit que l'últim me'l podríem portar? Sí, senyor. Pues jo me l'emporto sencer, eh? No vull tallar-ne més, que ja em porto tant. Xiquet, Quico, moltes gràcies per deixar-nos seguir un dia de sol a sol en tu, i jo i el meu company me n'anem per avall. Va, pues vinga, que tingueu força sort. Au, gràcies. Adéu. Des del Castell de Lladurs acomiadem el programa d'avui al Solsonès, un territori on hem conegut productors locals amb projectes d'agroecologia conscient que viuen el present i miren cap al futur coherent i respectuós cap a les persones i l'entorn per retornar a la natura tots els beneficis que ella ens aporta. Una terra on les persones que l'habiten han sabut conservar l'equilibri entre la vida del dia a dia i el paisatge que les acull, per poder educar els que vindran amb els valors de respecte cap a l'entorn que ens envolta.